anirem. Jo hi aniré. Anirem. Jo hi aniré. Anirem. De riques, però riques de gent eloqüent, de gent professional i de gent formada. Construir somriures a través de jocs de paraules i, per què no, evidentment estimar és l'objectiu, però amb totes les lletres de l'alfabet. I, per què no, també construir armes fetes de lletres que formin paraules i que finalment construeixin arguments. L'única arma possible. Jo hi aniré. Jo hi aniré.